El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha formalitzat l'operació financera per avalar el projecte d'inversió per desplegar la fibra òptica. En aquest sentit, el consistori garanteix que IDETSA es pugui fer càrrec del finançament de la instal·lació per un valor de 500.000 euros, que ha signat IDETSA amb la entitat financera CaixaBank per a destinar aquest projecte. Actualment, el municipi ja disposa d'aquesta infraestructura de telecomunicacions d'alta velocitat als polígons industrials les Tàpies 1, 2 i també als edificis municipals. En aquesta fase d'implantació, l'alta velocitat arribarà també a les llars, en un primer moment a una part de l'Hospitalet de l'Infant i en fases successives als veïns de tots els nuclis del terme municipal que tindran l'opció d'abonar-se al servei de fibra òptica. IDET s'oferirà aquest servei tal com ho fa des de l'any 2015, oferint el de fibra òptica per a professionals a les empreses ubicades als polígons industrials.